Em dic Albert López, soc exalumne de La Salle, vaig estudiar arquitectura superior, vaig acabar el 2010 i porto 4 mesos i mig vivint a Sydney. I jo soc Maria, exalumne de La Salle també, vaig fer arquitectura superior, vaig acabar també el 2010 i porto també 4 mesos i mig a Austràlia. Vale. Vam marxar a treballar fora per tenir una nova experiència laboral i personal, aprendre noves coses, noves maneres de fer, conèixer país, conèixer món i bé, això sí, una mica... Ja feia bastant de temps que ho teníem al cap i llavors, bueno, també el tema de la crisi, que vulguis o no, et dona una empanteta, no? Acabar de fer el somni realitat. Vull dir, amb lo difícils que estan les coses a Catalunya, Espanya i, bueno... I Europa. I Europa en general, doncs, era com una empenta bastant... Bueno, t'acabava de motivar per... Hem vingut a Austràlia per... Ens cridava molt la posició des del principi. Bàsicament és un somni que teníem des de feia temps, no sabem ben bé explicar per què. I... Per lo desconegut, no sé, sí. Que és com tan lluny, tan, que sembla que no formi part, no?, de la resta, que no estigui, no sé. Mm. I també després influeix el clima, l'idioma, la cultura... Bueno, sí, el tema de que fos de llengua anglesa era bastant una premissa important per nosaltres, llavors va. Quedava també, bueno, Estats Units, però ens tirava molt més a Austràlia. Abans de venir parlàvem anglès, però, bueno, no era un anglès perfecte, però no ens ha costat integrar-nos en aquest aspecte. El millor de viure a l'estranger... Bueno, no sé, suposo que, que constantment està rebent informacions noves i noves experiències i tot és nou i tot et crea molta curiositat i aquesta sensació de que constantment estàs descobrint, que suposo que, bueno, que a la llarga també s'acaba això, no? I llavors potser ja és quan comences a trobar a faltar, no? Però de moment estem en el procés de que sempre vas amb la boca oberta de oh, i això... Segurament el més difícil de viure fora de casa o tan lluny de casa és que trobes a faltar la teva gent, els teus amics, la teva família. Això segurament és el més difícil. Després està el tema de l'idioma i cultural, que bé. Que aquí a Austràlia, el tema cultural, jo no m'ho esperava, però suposo que aquí hi ha molta mancança de cultura perquè és com tot molt nou i és una cosa que trobem a faltar més del que ens pensàvem. Tradicions, cultures... Bueno, les festes típiques que estem acostumats, que ja tenim mil celebracions a casa, i aquí, bueno, les trobem una miqueta, n'hi ha molt poques, i les trobem com sense sentit, sense una base, perquè no hi és realment. I llavors això no ens ho esperàvem i realment, no? Sí. És com que trobem una miqueta a faltar, però bueno. També és una curiositat, o sigui, el fet aquest, no?, de que hi ha com una mancança de cultura. Jo estic treballant ara mateix en un despatx petitó, que està cap a l'interior de Sydney, i bueno, som bàsicament el meu jefe i jo, que també és arquitecte libanès, i llavors venen alguns estudiants dies puntuals, van vinguent, hi ha un parell de noies, una d'Austràlia i una xinesa, que van vinguent dies puntuals, i ens dediquem bàsicament a... Fem molta casa unifamiliar, cases adossades, llavors ara ens està sortint algun projecte de blocs d'habitatges perquè bueno, aquí a Sydney el que hi ha molt és casa unifamiliar aïllada, però bueno, ara també estan començant bastant amb el tema dels blocs de pisos i alguna cosa així ens està sortint. Hi ha alguna comercial, però no molt. Són a petita escala els projectes que fem, bàsicament. Però està bé. I jo estic treballant en un despatx mitjà, per el que és Austràlia, amb unes 10 persones, i també ens dediquem bàsicament a residencial. Bàsicament només fem vivendes unifamiliars i blocs de pisos. Nosaltres vam venir a Austràlia, que no teníem res, no teníem cap contracte ni res. Ella tenia una entrevista. Sí, vam estar enviant molts currículums, bueno, bastants currículums abans de venir aquí, i ella tenia una entrevista al cap de 2 dies d'arribar,
però no teníem res, o sigui, no teníem res segur i de fet no em va sortir, o sigui, no em van agafar en el lloc de l'entrevista i van venir amb el visat de turista, o sigui, van venir com una miqueta a l'expectativa a veure que s'hi cou aquí, no?, una mica, i llavors, bueno, tot el procés que hem anat... Clar, veníem amb l'esperança de trobar l'esponsor, com suposo que ve tothom, perquè no tenir working visa nosaltres, doncs Espanya, doncs clar, veníem amb l'esperança de 3 mesos de turista i trobar amb aquests 3 mesos un esponsor i ja poder-nos quedar aquí com a mínim 4 anys. Però, bé, tot i no venir sense res, al cap d'un mes, jo diria, els dos vam trobar feina al mateix moment. I no és una cosa exageradament difícil, no és fàcil, però hi ha molta feina, molta més que Europa, per suposat. I es pot... Jo, bueno, des d'aquí animo la gent que vingui cap aquí perquè hi ha feina. Bueno, també quan vam arribar ens donava una mica la sensació que la gent deia que aquí també notava una crisi, però clar, veus el que es mou aquí i dius, bueno, no sóc com la nota, però ja et dic jo que no és com Espanya, però no té res a veure. Passa tant gent a Austràlia. Sí, exacte, aquí no noten gaire res, em sembla, estan, són un món a part. Està tan lluny de tot que aquí no bueno. Bona part, sí. I per buscar la feina, com ho veu fer? Hi ha, com, per exemple, alguna persona a Londres ens deia, pues aquí bàsicament et poses en una agència i l'agència et mou el currículum perquè si no és molt difícil. O és més web tipus pàgina, jo què sé, Col·legi d'Arquitectes que et dona com el link de tots els arquitectes. O hi ha una web específica de feina australiana o com... Per trobar feina, el primer que vam fer va ser... Ens vam fer una llista de despatxos, anar buscant per internet, doncs, despatx, nom del despatx, adreça, correu electrònic... Ens vam fer una llista llarguíssima i anar enviant personalment a cada despatx, enviant el nostre currículum. I després, un cop ja aquí, vam les típiques pàgines de feina, buscadors de feina, també va ser una altra manera de buscar. Però bàsicament nosaltres hem vist que el més efectiu és enviar directament al despatx i porta a porta, que no l'hem arribat a fer. No l'hem arribat a fer perquè ens ha calgut per sort. Però també és una bona via anar directament, no enviar-lo, sinó anar a tocar portes. Bueno, jo la diferència de nivell que he trobat potser amb la gent d'aquí, sí que és veritat que ja el dir soc arquitecte i m'he format a Barcelona, ja et dono una mica, ja et puges al llistó, ja només per aquest fet. I jo crec que sí que hi ha una mica de... Aquí jo crec que, bueno, no sé, jo crec que nosaltres potser estem amb el sentit, sobretot de presentacions de graf, o sigui, el grafisme i tot això, estem bastant més ben preparats, o sigui, amb el portfoli la gent es quedava bastant bocabadada, amb el portfoli que enviàvem. Però llavors, clar, també hi ha els temes constructius, que aquí són una mica diferents, que vulguis o no, amb 3 mesos i mig que fa que treballem, encara hi ha bastantes coses que se'ns escapen, perquè utilitzen altres materials i altres sistemes constructius. I, bueno, jo, que el meu nivell d'anglès encara no és potser el que hauria de ser, també és una cosa que em dificulta, evidentment, el tema de... per assolir un nivell en despatx, per assolir un nivell equitatiu amb un australià, no? Per dir-ho d'alguna manera. Potser ens falta una mica el tema renders. Aquí hi ha molt asiàtic que en sap moltíssim. I nosaltres potser no estem al seu nivell. Però pel tema grafisme general de plànols, jo crec que el nostre nivell és molt més alt. Inclús, tot i la diferència, constructivament també sí. Tenim més varietat i sabem resoldre millor els problemes. Ara mateix estic en 2 cases unifamiliars. Una d'elles la portem entre el meu cap i jo. Una altra, som 3 treballant amb ella. I després un edifici de vivendes de 78 vivendes. 78 vivendes, sí. Que és un projecte molt important pel despatx i de moment estan prou bé, estem molt orgullosos d'aquest projecte i a veure com acaba, perquè és
el client és important i hem de quedar bé. Però anem pel bon camí. Vale. I jo estic treballant, bueno, va, hi ha diverses casetes unifamiliars que estem fent, però n'hi ha una que és així com... Perquè treballem bastant amb pressupostos molt baixos, llavors, bueno, no es poden fer gaires quiribilles, però hi ha un client així com una miqueta més afortunat, podríem dir-ho, que bueno, ens permet jugar una mica més i bueno, divertir-nos una miqueta més i està quedant prou xula i a més és una casa bastant gran, ni familiar. I llavors bueno, hi ha el projecte aquest que tot just està començant del bloc d'habitatges, bueno, són 26 habitatges, no és tan gran com el seu, però també és com està bé. Però aquest tot just està en els seus inicis, però té bona pinta també. Pel que fa al futur, de moment el 2012 el passarem aquí, això segur. Esperarem una mica tornar a casa, però no ens veiem tota la vida visquent aquí, ni molt menys, ni aquí ni a fora de Catalunya. Tenim ganes de tornar algun dia o altre, no sabem si serà d'aquí 2 anys o d'aquí 5 o d'aquí 10, però jo crec que quasi segur que tornarem. Sí. Bé, la casa és casa i es troba a faltar. Sí, la terra tira. A veure, jo l'experiència la valoro molt positivament, el fet de, jo crec que tant professionalment com personalment, el fet de marxar fora jo crec que et fa créixer moltíssim perquè, bueno, aprens altres valors, ja ho he dit, professional i personalment. I a part que, bueno, que ara mateix tampoc, o sigui, no hi ha gaires possibilitats a casa, amb la qual cosa, si tens ganes de treballar d'arquitecte, pues, et toca això, no? Si vulguis o no, o sigui... O tens sort i tens feina, però si no, és bastant fàcil que et toqui això. I per la gent, a veure, sempre hi ha les coses dolentes, que és això que està molt lluny, que els amics tiren molt, la família tira molt, però bueno, també tens moltes altres coses i és això, no? que tens molts inputs nous, que constantment estàs aprenent, constantment veus coses noves i tot això t'aporta moltíssim. Que pot durar-te més o menys i quan se t'acaba llavors només pot ser que només tinguis enyorança, però bueno, també estàs començant una nova vida aquí, no? Vull dir, sempre hi ha coses positives i coses negatives i depèn molt de l'actitud de cada persona i de les ganes de fer de cadascú, vull dir. Hi ha gent que està molt predisposada a marxar i hi ha gent que no marxarà mai de casa. Llavors, si només hi hagi una mica de ganes, jo crec que és molt positiu marxar. Sí, sí. Sí, fa una mica de por, inclús una mica de mandra, marxar, fer el pas, però jo crec que val la pena perquè ara mateix no podem treballar del que ens agrada, no podem fer allò per lo que hem estat estudiant tant de temps i marxar fora és una gran experiència i 100% recomanable en tots els aspectes.